I bueno, estic en un equip de 26 cuiners i ara estic aquí de xef executiu portant 2 restaurants que funcionen molt bé. No estan tota la vida i adaptar-te. Jo trobo que això, en quant al futur professional, demostra això la capacitat d'afrontar reptes. Així ho vic jo. Completament d'acord, i llavors te fa obrir molt la ment i a part aprendre molt. Vaig ser el millor jugador de la Lliga també, que no és fàcil, sent defensa, em vaig nacionalitzar, he jugat a la selecció nacional d'aquí de Hong Kong, em va tocar la loteria. Ara estic treballant com a safata de vol per a Finnair i volo des d'aquí, des de Hong Kong a Finlàndia. Estem tenint condicions com podria tindre un jugador de segona divisió a Espanya, jugant a la primera divisió a la Hong Kong Premier League. Ebrencs pel món se'n va d'expedició a Hong Kong. Avui volem 10.000 quilòmetres sempre cap a l'est per plantar-nos a Hong Kong, la ciutat dels rascacels. Benvinguts a Hong Kong. Hong Kong és un d'aquells llocs que no pararies mai de gravar. L'espectacle és infinit. I este, senyores, un amor. I els rascacels tampoc estan gens malament. Mirant per la finestra, més rascacels i l'Star Ferry, un dels emblemes del país. Sembla que hi ha un nou trajecte i me poso a la cua detrás d'este xiquet que més em riu i fem junts una ruta que funciona des del 1880 i que costa menys de 40 cèntims. Una de les experiències imperdibles aquí és creuar des de la península fins a la illa de Hong Kong, on estan la majoria dels rascacels. I és precisament a l'illa de Hong Kong on ens trobem amb el primer protagonista del programa d'avui. Hola, soc Víctor Caballé Molina i soc tortosí, però també soc faldut, d'Ulldecona. Benvinguts a la illa de Hong Kong. Let's go! Nosaltres teníem el minibar allí a Tortosa. Som 4 germans i als 9 anys ja ajudàvem a mon pare al bar. Vam anar a Ulldecona, ens van acceptar molt bé els falduts, que els porto al cor des de tota la vida. Jo vaig anar amb un amiguet que es deia José i ells tenien un forn de pa, el forn de pa de Dori. Els ajudava els fins de setmana, igual tenia 12, 13, a aixecar-te a les 3 del matí fins a les 6 i mitja que comences a... Tot va començar allí. Me'n vaig anar a Barcelona, on vaig estudiar a una escola de cuina. Volia més aventura i vaig agafar la motxilla, 600 euros que em quedaven, i me'n vaig anar cap a Londres. No parlava anglès, anar a buscar un treball era tota una aventura. L'últim dia que em quedaven 7 lliures, anava caminant, cansat, en gana, i vaig veure bufet xino, 7 pounds. I allí em vaig gastar les últimes 7 lliures que tenia. Mira tu com són les coses de la vida, que quan vaig acabar de dinar i em van trucar d'un restaurant que havia deixat un currículum, no en tenia res. Hi, Víctor, bla, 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 bla. I jo els deia, yes, però no en tenia res. I em van donar treball i vaig començar el dia següent. Va ser bastant dur perquè ja no tenia més diners. Tenia que saltar al metro, així, detrás de la gent. Al McDonald's, en aquella època, hi havia una secció que tenien unes càpsules de llet. Cada nit, quan acabava de treballar, passava, entrava al McDonald's, agafava unes quantes càpsules de llet i me n'anava cap a casa i me feia un gotet de llet abans d'anar a dormir, perquè és així com estàvem acostumats, no? La meva mare sempre ens va donar un gotet de llet abans d'anar a dormir i sempre me l'he fet.
i allò va ser un dels meus punts més baixos, crec, de la meva vida. Però com un no se rendeix, vaig començar a treballar, me van pagar al cap d'una setmana, vaig començar a aprendre anglès i professionalment vaig començar a créixer. Vaig estar 6 anys, un dels meus caps de cuina que vaig treballar a Londres se'n va anar a Singapur i va obrir un restaurant i em va trucar i em va oferir d'anar a Singapur i treballar amb ell. I allí és on va començar una història de 8 anys a Singapur, que va ser top. Vaig conèixer la meva dona, Aika. Ella és de Filipines i també vivia a Singapur. Al cap d'un any i mig ens vam casar. Molt ràpid, no? Jo m'hagués casat el primer dia que la vaig conèixer. Durant el Covid vaig començar a fer bosses japoneses per als ganivets. I així és com vaig sobreviure tot l'any del Covid, Acostumat a treballar, a tindre un bon sou i tot, a trobar-te en res. Allò va ser un altre... Vam decidir de tornar-nos al poble, així la meva família coneixeria la meva dona, Al cap d'un anyet ens va sortir aquesta oferta de vindre aquí a Hong Kong i nosaltres ens sentim molt bé per aquí, per aquesta zona d'Àsia. I ara estic aquí de xef executiu, portant 2 restaurants que funcionen molt bé. Estic en un equip de 26 cuiners i la veritat que és superbé. Els ganivets és algo que m'apassiona moltíssim i que li he dedicat molt de temps i molt d'amor. Crec que tinc uns 32 ganivets japonesos fets a mà, que has de tindre la ferramenta adequada per a treballar. Ahí és quan t'ho passes millor, Tu què en penses d'aquest tipus de menjar? Sí que te quedes un poc així en xoc perquè no estem acostumats a veure carn penjant al carrer, però te dic que és una delícia impressionant, com pots veure. Sempre millorar-te, personalment, professionalment, buscar reptes que siguin més grans que els anteriors i ajudar qualsevol que estigui al teu alrededor també a créixer com tu. Pots trobar edificis supernous i després pots trobar edificis super machucats que pareix que hagin sortit de la Segona Guerra Mundial. Però té este toque també de glamour, com la tienda Rolex. Un dia seràs meu. Baby! Hola! Perdona, ens hem liat. Este és un dels nostres restaurants, un dels restaurants que porto. I aquí teniu aquesta preciositat, que és la meva dona. Soc Aika, la dona de Víctor. Portem junts 5 anys i pico i casats 3 anys i mig. Ella ha estat a Ulldecona i a Tortosa. Vam anar a córrer la taronja. Quan va veure tots els tarongers, diu, ostres, és gratis? Podem agafar? Faig, no pots agafar, això és d'algú. I diu, segur? I dic, va, un parell. Se'n va anar en una bossa així, corrents cap a casa. Ma mare, però d'on has tret aquestes taronges? Ja tenim 2 pisets a Manila. El nostre objectiu és tindre 2 o 3 restaurants, alguna illa de Filipines i aquest és el nostre
plan de futur, no? Sí. Per què Filipines? Bueno, com pots veure, la meva dona és de Filipines i jo estic enamorat d'ella i de Filipines. Bueno, família, una abraçada ben gran a tota la gent de Tortosa i als falduts d'Ulldecona i ens veiem aviat. Adeu. L'amor a Hong Kong pot ser de pel·lícula i per poc més de 2 euros te'l dissenyen com desitges. I un dels entreteniments populars és vestir-se en vestits tradicionals i fer-se fotos per a l'ocasió. Alguns dels fotògrafs són realment exigents amb les seues models. Tots els detalls són importants. Mantenir la postura perfecta, la vestimenta i els complements, o la inclinació perfecta. Tot per la imatge de fantasia. Però aquesta imatge amaga una realitat molt menys acolorida. A Hong Kong, els diumenges és l'únic dia lliure que tenen les treballadores immigrants de la llar. La majoria són internes, però aquell dia no se'ls permet estar a la casa dels seus ocupadors. Aprofiten per reunir-se i, per què no, posar-se encara més guapes. La majoria provenen de Filipines i d'Indonèsia, amb una simpatia que desborda. Filipino? No, Indonesia. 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 Hello, Indonesia. El que inicialment sembla graciós resulta xocant quan veus que aquestes treballadores immigrants es reparteixen pels carrers de tota la ciutat perquè en diumenge no tenen altre lloc on anar. Però també és un dia per a celebrar. I sempre hi ha l'emprenedora que aprofita per guanyar uns dòlars extres. Un Elvis local anima la jornada mentre la vida segueix a les voreres i se prepara el gran ball col·lectiu. Una de les formes de divertir-se, ballant de forma conjunta, zumba. I entre coreografies massives anem a conèixer, amb ritme, els nostres següents protagonistes. Bones, soc Pedro Carpena, soc de Tortosa. Jo soc Jaime Monforte, també de Tortosa, i estem aquí a intercanvi a Hong Kong. I us explicarem una mica com és la vida d'un alumne d'intercanvi en aquesta ciutat. Bueno, nosaltres ens coneixem de Tortosa. Som de la mateixa colla, ens vam conèixer fent el carnet de moto. El carnet de moto junts. Encara sent d'universitats diferents vam coincidir aquí. I bueno, des de Tortosa hasta Hong Kong, no? I aquí estem. Jo estudio direcció empresarial i, bueno, més o menys... Sí, jo, en el meu cas, estudio estudis internacionals d'economia i empresa, que també ve a ser el mateix. Pues no, ara mateix ja portem quasi 4 mesos sense veure la família, sense veure els amics de tota la vida i és com que, menys mal que ens teníem l'un a l'altre, però no estar de tota la vida i adaptar-te. Jo trobo que això, en quant al futur professional, demostra això, la capacitat d'afrontar reptes. Així ho vic jo. No, completament d'acord, i clar, i això se li suma tot el que estàs aprenent de moltíssimes cultures diferents. Llavors te fa obrir molt la ment i a part aprendre molt. Aquí tenen la visió oriental, que és la de Xina i tot, en els contactes és el més important. Llavors, si necessites dels contactes de la gent que està a l'elit o tot per a poder fer els negocis. Per molta ambició, si no et mous pel món de la gent que ja té riquesa i que té molta pasta, aquí és molt difícil passar de classes socials o d'ascendir a classe social. No he conegut tanta gent ambiciosa, busquen més la comoditat. Sí, busquen tindre funcionaris, no sé com dir-ho, que no la part emprenedora. El seu objectiu a la vida és l'estabilitat.
Hong Kong és la segona ciutat del món en més bilionaris, o sigui, més gent en patrimoni de més de 1.000 milions d'euros. Nova York és la primera, segona a Hong Kong. Que ho han parlat sempre que és la ciutat amb més gratacels del món. Del món, sí, sí. Entra un ascensor i tu sempre dius bon dia i ni et contesten. I està la broma de lo de l'ascensor. Lo de l'ascensor del que... El botó preferit d'aquí és tancar la porta. Tancar la porta a l'ascensor. Sí, ells entren a l'ascensor i apreten ràpid tancar la porta. Sí. Perquè volen el mínim temps possible amb tu. No serà molt poc el contacte en general. Sempre que fan construccions, els andamis, en lloc de fer-los d'acer o de metall, els fan de bambú. És flexible, però és superresistent. Jo quan vaig arribar, quan veia un andami així de bambú, jo no canviava de cera. Jo canviava de cera perquè de caixa se'n va tot directe. I què va, què va. Si tu vas als edificis de la zona cèntrica del districte financer i tal, com són grans edificis, molt elegants. Sí, molt moderns. Però després està la realitat de la vivenda. Autèntic. Nosaltres és molt diferent perquè vivim a una residència. Estem estudiant a la universitat. Que els preus són molt baratos. Jo, per exemple, de la residència són molt baratos, són com 1.000 euros per 4 mesos. Sí, per tot el temps que estàs aquí. Aquí hi ha molts jardinets molt petits, així que se prenen gent gran, jugant sempre jocs de taules. Són molt d'apostar. Estos son los minibusos, que son los busos que s'utilitzen per moure's pel centre de Hong Kong. El conductor li dius, a la següent para'm, si no, tiren, i a part van molt ràpid. I si tens tendència a marejar-te, jo que tinc, ho passo fatal. Sempre l'hem d'aconseguir l'opuesto de davant del costat del conductor, que si no, pobre, se mos mareja. Sí, sí. Bueno, això és el Fa Yuen Market. Sí, és un mercat de menjar, estem a la planta baixa, que és on venen el peix i... Que sempre el tenen viu, com podeu veure. Sí. Vas mirant com se van movent tots. Aquí quan lo demanes te l'agafen en la mà, te'l fiquen a una bossa i te l'emportes. I el tens, sí, sí. I el tenen aquí a tota exposició per a que ho veguis que estan ben fresc. Els nivells de limpiesa i tot tampoc són ideals. No, la veritat que aquí no... En principi, clar, la primera vegada que entres a un mercat d'estos, uf, fa coseta. Hi ha la rebuda en l'olor del mercat. Les olors i tot. Los charcos en terra. Sí, sí, sí. Cuidado, sí. En definitiva, això no és el mercat de Tortosa. Ojalà. Ojalà ho fos. Això és algo també molt típic d'aquí. Aprofiten qualsevol espai per a dormir. Qualsevol puesto és bo per a fer una siesta, ja sigues sentats on siguen o tumbats. On se troben un hueco, descansen. Això és molt curiós d'ells. No fan la siesta... I no s'amaguen, vull dir que... Sí, i a totes hores del dia te'ls trobaràs dormint, en algun moment. Estos tatuatges els vaig fer a Tailàndia. Van ser 14 hores de molt de sofriment, la veritat. Este fin de anem a Shenzhen, que ja és Xina. Que se va en tren. Sí, bueno, en metro. En metro, se va en el metro. La mateixa línia que hem agafat avui per a quedar amb tu és la mateixa. Si no et baixes a ninguna parada, acabes a Shenzhen, a Xina. Acabes a Xina. Bueno, tu ja tens pensat tot el que faràs al tornar. Jo ja tinc una llista, tio. Jo ja tinc una llista, sobretot del menjar. El menjar que més enyoro. Una paella, un bon tros de anar al Delta a fer una bona paella. Passar una tarda en un bar i unes braves. Sí. Aquí no es pot. Aquí és impossible.
Sorry. Baos and dumplings, please. This one. Ah, this is shrimp. Yes. No Dumpling, pork. this one. Okay. And this, estàvem demanant i tot just tot porta shrimp, que és gamba en anglès. I a ell no li agrada. A ell no m'agrada, llavors buscaré un altre puesto, no? Sí. Hello, Tortosa. Hello, Tortosa. Yeah. Pan-fried pork and vegetables buns. 28 you have? I per a que més o menys se faci un exemple de los preus als puestos de comida al carrer, això mos ha costat un total de 3,50 €. Sí. Bon profit. Enviem una abraçada gegant a tota la gent de les Terres de l'Ebre, en especial aquí. A les mares. Que ja s'enyoren. I els pares res. No, els pares també. Adéu. L'heu reconegut? Aquesta és la bandera de Hong Kong. I Hong Kong també té tota mena de temples, aquest, per exemple, taoista. A veure si us explica bé. Hi ha 3 temples dedicats a la bona fortuna. Un a l'amor, un als diners i un altre a la feina. Cada temple requereix 3 barretes d'incens. 9 barretes. Som-hi! Hola. Hola, do you speak Spanish? Hola. ¿Cómo está usted? Ok, muy bien. Segueixo l'exemple i desitjo coses. Encens plantat. Tothom desitja. Però la il·lusió dura poc. El servei de neteja s'emporta els nostres palets perquè n'arribin de nous. Se'n va amb els meus somnis, però almenys saluda a càmera. Però el meu xiquet interior vol seguir desitjant coses i als temples taoistes hi ha més opcions. Use both hands. Ell m'explicarà com va tot plegat. Ok? Hola. Hola. De primer he de donar-li voltes. He de desitjar alguna cosa. Ho. This? 48. 48. Sí, al final és el número 48. I amb el número que ha sortit, te'n vas a aquesta caseta. A través d'un QR pots saber el resultat del teu número i el meu, que era el 48, m'ha explicat una dona local que era so-so, ni molt bo ni molt dolent. I a més hi ha un poema que pots interpretar. La música de la cítara va moure la finestra lamentablement tímida, que ella, disfressada, va fugir amb ella a mitjanit. Després d'haver renunciat a la seva fortuna, van vendre vi i menjar. Ai, la nostra amable parella va haver de revestir la caputxa del xef. I aquest temple conté desenes de casetes que et diuen la bona fortuna. I la indústria local de la bona fortuna sembla que proveeix molta oferta aquí a Hong Kong. I gairebé sense descans, més opcions de bona fortuna en la ruta del temple. Aquesta encara més rocambolesca. I és que has d'aprendre a posar els dits de les mans en una posició concreta i bastant poc natural. I al final, un filet roig que acabarà d'ofrena. Però no em preguntin aquí. I amb tanta bona fortuna acumulada, ja toca anar a visitar 2 ebrencs més que viuen per la ciutat. Hola, soc Nando Recio, de Roquetes. Jo, Glòria Fabregat, mig de Tortosa, mig de Tivenys. Portem 13 anys a Hong Kong. I avui us ensenyarem la illa de Lantau, una de les més grans de Hong Kong.
L'Antau antes era un poble de pescadors i aquesta és la zona d'ells, la zona més antiga, i això és el real de l'illa de l'Antau i com vivien ells i com continuen vivint. A mi és el que m'agrada. Es diuen Public House, són com unes cases subvencionades pel govern que a la gent que no arriba a un salari mínim el govern dona ajudes perquè si no els pisos a Hong Kong són molt cars. I tota aquesta zona d'aquí és la zona que tenen ells, com diem, la zona dels treballadors. Les van muntant en blocs, com un Lego, i tots els pisos són iguals. Tots. Com un Lego? Sí, les porten en camions i les van pam, les van ficant així i les munten en no res estan muntades. Sí. Per què m'heu portat aquí i no a lo clàssic? Per veure algo diferent. Si no, Hong Kong és luxe, rascacels, centres comercials... botigues de luxe, sempre el mateix i també tenim coses diferents. Claro, i a mi m'agrada, honestament, m'agrada això. M'agrada la muntanya, jo vinc de Roquetes i aquí em sento com a casa. Com els ports. Com els ports, de Caro. L'Antau Peak, se diu. Hi ha cases així, al costat tenen el Porsche Cayenne, no sé jo, cotxes d'alta gamma i que no ho diries mai. I és el contrast que hi ha i és curiós, és molt curiós. Ells menjaran arròs i noodles tots els dies, però el Vuitton i la Chanel s'ha de tindre. Hi ha tifons? Sí. Moltíssims. Vam viure un el 2018, va ser? Sí, el més fort que hem viscut. Que vam arribar a tifon 10, que va fer mal i va morir gent i tot. Sí. Vau patir per la vostra seguretat? No. Bueno, ta mare va sortir volant. Ma mare estava aquí, se va quedar sense tabaco. Tabaco o cervesa? No, això vas a gravar-ho. Una ràfaga de vent. Una ràfaga de vent, va passar però va sortir disparada. Que es va agafar la barana. Sí, vam tindre que agarrar els crios així també. Va sortir ella i un crió detrás i... En sèrio? Sí, en sèrio. Sí. I contenedors volant, sí. Arbres arrencats. Però aquesta gent que viu aquí, quan hi ha un tifón, si els volen les cases, és que volen. Tu, després d'un tifón, vens aquí i està tot destrossat. Com va ser que vau arribar aquí a Hong Kong? Aquí estava el Josep Gombau entrenant al Kichi i també el Carlos Alós i vaig rebre una proposta. Jo estava jugant a Rapitenca, a Amposta, al Tortosa, no ens ho vam pensar. Vam decidir fer maletes i cap aquí. És veritat que no us ho vau pensar, que vas pensar tu, Glòria? Jo sí que m'ho vaig pensar. Jo no. Però bueno. Però la veritat és que la situació a Tortosa no pintava molt bé, ni per la meva feina ni per la d'ell, i vam decidir emprendre l'aventura de vindre cap aquí. Sí, vam vindre per 2 anys i en portem 13. Uau! Jo treballava a una agència de viatges i després, quan vaig vindre aquí, en un any de 5 mesos, i després vaig tornar a quedar-me embarassada. Vull dir, me vaig dedicar 3 o 4 anyets a fer... A viure la vida. No, fer de mami. Sí. Ara estic treballant com a azafata de vol per a Finnair i volo des d'aquí, des de Hong Kong a Finlàndia. Sempre fas aquesta ruta? Sempre faig la mateixa ruta, sí. Quantes hores són? Doncs ara que no podem volar per dalt de Rússia, són 14 hores de vol. Al principi jo tot això no ho provava, però poquet a poquet... A mi sí que m'agrada. Sí. A tots els mercats sempre veuràs que hi ha gats i a totes les botiguetes d'estes i és per a les rates. Aquí tens la gallineta, tries la que tu vulguis. Tries la que tu vols i llavors ells te la pimpen, te la maten allí, te la preparen, te la tallen i te l'emportes fresca cap a casa. Després també tens un metge xino. És un metge, fisio, medicina xina, acupuntura, és un mix. Molt en l'acupuntura, en les seues medicines... Això li estan fent el cupping, que es diu. Sí. Són com unes ventoses
tot el mal que tens, amb aquestes ventoses et trauen tot això. Aquí és molt famós. Vosaltres m'ho heu fet alguna vegada? Jo sí, jo moltes vegades. Jo no. En el que em dura a mi un blau, me faig això i tinc blaus a l'esquena per a tota la vida. No, impossible. Vivíem allí a Caribbean Coast, a la torre 5, torre 1, 2, 3 i 5, perquè el número 4 l'intenten evitar, és el número de la mala sort perquè sona com a mort. Als ascensors no hi ha número 4, a les torres no hi ha número 4. Sí, si muntes en un ascensor veuràs que el 4 no existeix. D'aquí a aquesta urbanització d'aquí. Anem a entrar a la urbanització, a casa, i com sempre la clau va al mòbil. I ara que no s'obriga, I ara que no s'obriga. Doncs ja hem quedat bé. Bueno, vam arribar al 2010 i la veritat que va sortir tot com si fos un somni. Cada any guanyàvem Lliga, copes... La veritat que molt bé. També vaig ser el millor jugador de la Lliga, també, que no és fàcil, sent defensa. Em vaig nacionalitzar, he jugat a la selecció nacional d'aquí de Hong Kong. Honestament, a Espanya no tinc el nivell de viure tot això. Em va tocar la loteria. Roquetera a Hong Kong. De jugar al camp municipal a jugar a partits internacionals. Aquí a Hong Kong la veritat que la gent et reconeix molt quan has jugat en la selecció. Forlán era company de... Diego Forlán, company d'habitació. Ah, sí? Amb el Diego, sí. Una passada, una passada. Sí? Una passada. Per què? Perquè de veure la tele, Bota d'Or, millor jugador de Sud-àfrica, i tindre l'habitació i veure que és una persona normal. Vam celebrar el cumpleaños dels crios junts, cada 3x4 parlo amb ell, i és un tio espectacular. Ells estan superadaptats perquè viuen aquí des que són hongkonesos. Quants idiomes parlen? Català, castellà, anglès, cantonès i mandarín. Ell ja té 11 i ell 13 acaba de fer. Bueno, això ha estat tot. Aquí teniu la casa nostra, l'illa de Lantau, i ja ho sabeu. Ja sabeu. Si voleu vindre a Hong Kong, ja sabeu on trobar-nos. A Lantau. I abans de trobar-me amb el següent ebrenc per Hong Kong, se m'ha posat al cap pujar a la part alta de la ciutat. La primera modalitat és amb aquestes escales mecàniques. Això és el sistema d'escales mecàniques més ampli de tot el món a l'aire lliure. Són fins a 800 metres consecutius, sempre cap amunt. Però no és suficient, així que agafo una mena de cremallera. Una altra de les activitats turístiques habituals aquí és pujar un dels pics més alts de la ciutat i veure les meravelloses vistes com aquestes. Potser no era el millor dia. Foto final i a la recerca d'un ampostí amb botes, de futbol. Bones, soc Víctor Bertomeu, soc d'Amposta i mos trobem a Tsim Sha Tsui, segurament la zona meva preferida de Hong Kong. Trobar un dia limpio a Hong Kong és bastant difícil, sempre hi ha aquella boireta. Viuen 8 milions de persones quasi en una superfície com seria Barcelona i moltes vegades vas caminant, bueno, ho pots veure per aquí, vas caminant i has d'anar apartant-te de la gent i entres a les escales del metro i has d'anar fent els passeig xocotets per a no xocar-te. Estem molt viciats al terreno de la manera que vivim. Claro, jo estic acostumbrat a anar per Amposta i si no és un que et pique tant el cotxe, l'altre que et saluda. I aquí cadascú va a la seua, veus moltíssima gent de matí al metro i ningú parla. Són coses que xoquen bastant. I ara estic una miqueta iniciant-me en lo cantonès. L'únic que sé dir realment són insults, no?
Però Tiu Lei Lome, ells és com la que et va parir, no? Que diríem nosaltres, ells diuen Tiu Lei Lome o coses així. Se giraran tots, deuen dir, esto és el riu també. Al final és com tu, si ve algú de fora i vol aprendre català i li ensenyes, te fa il·lusió. Ells també veuen que te vols integrar una mica. És que realment Hong Kong se viu molt bé. Una que és supersegur, pots trobar de tot de menjar, de tots els tipus, i també el que et comentava abans, si t'agrada una miqueta el caminar per la muntanya, les platges i tot això, aquí tens pensa i demana. Us encanta el tema del karaoke i tot això, planten el micròfono i festivals. I no tenen vergonya? No, què va. Ells quan surten de festa van al karaoke. Van a fotre-se cervesetes i a cantar i la seva musiqueta és el seu ambient, sí. Ells jo crec que són molt intensos, van molt a tope en tot el que fan, no? Treballar, en divertir-se i com que els agrada molt veure molt a tope. A saco i en 2 hores ja estan planxats. La meva primera vegada que surto d'Espanya, al final. Jo estava jugant a tercera divisió per Catalunya. Havia estat entrenat per Víctor Valdés. Com vas viure aquesta experiència? Bastant difícil. Era un tipus molt, així de clar, narcisista, no? Tenia un cartell de cuidado con el perro en un Doberman, com si ell fos el Doberman. Entrenava en la Bomber, en Deportives, en les Ray-Ban. No va ser molt positiva a nivell professional. Sí que és veritat que el món del futbol te trobes, que dic jo, quan parlem amb un pare molt il·luminat, no? Però en este nivell de Víctor Valdés no m'ho havia trobat mai, la veritat. M'ha trucat Josep Gombau i em va dir mira, Víctor, tenim l'opció de poder anar a Hong Kong, a la primera divisió d'allí i tal. La veritat que quan vaig rebre la notícia, primer vaig dir, hòstia, Hong Kong. I ho vaig estar comentant amb la meva nòvia, en Àngela. Me mirava una mica en la cara de, hòstia, Víctor, a 10.000 quilòmetres de casa, ma mare es va quedar una mica en la cara, no?, de Xina. La primera setmana, que la recordo molt dura. Feia molta calor, aquí fa molta humitat, entrenes en sensació de 35 graus. Veu que el primer partit que jugo, la primera pilota que toco, la foto dins, i la segona pilota que toco, la foto dins, i marco 2 gols al debut soñado. I ja va iniciar tot. Esta és la meva segona temporada, acabem ja d'aquí 2 setmanes. Estan anant tot sobre rodes, estic marcant gols, estic a un nivell molt alt. Ets el segon futbolista de Hong Kong que entrevisto, l'altre era Recio, no el coneixeràs, Nando Recio? Sí, home, claro que el coneixo. Des de jo molt jovenet vaig coincidir justament amb Posta. De fer el primer entreno recordo que em va fotre els morros a l'aire, entrenant. Ell marcant una miqueta potser de territori, no? Jo era jovenet, tenia 15 anys, ell tenia ja 26. I la veritat que és una de les persones que estic molt agraït a ell, perquè des del primer dia que vaig arribar aquí a Hong Kong va agarrar el telèfon i em va dir Víctor, com estàs? Anem, i em recordo que em va portar un tailandès a sopar, una sopar, i em va invitar a sopar. I és bonic, no? A vegades ho han parlat de, hòstia, 2 ebrencs lluitant pel seu somni a terres asiàtiques. Per exemple, aquí estem guanyant la vida i guanyant uns dinerets més pel dia de demà, no? Al final estem tenint condicions com podria tindre un jugador de segona divisió a Espanya, jugant a la primera divisió a la Hong Kong Premier League. Estem molt ben valorats els jugadors europeus, sobretot els espanyols, al mercat asiàtic. El nivell d'esport i el nivell de futbol que tenim a Espanya és molt bo. El problema són les condicions.
Ok, que no res, ens hem trobat aquí a 3 companys que segueixen la lliga i m'han preguntat si podien fer-se una foto amb mi. Enjoy. Bye bye. Bye bye. Ok, hopefully. Bye bye. Bye bye. El dia de demà m'agradaria poder dedicar-me, sempre ho he dit, el matí a l'educació, la tarda a entrenament i rendiment. He muntat un gimnàs, lo muntaria en posta. La meva il·lusió és tindre una sala d'entrenament per a mi, acondicionada i guai, en què se poguessin donar serveis d'entrenament i sempre orientat a un servei bastant individualitzat, no? Bastant fi. Vas estar a punt de ser skater professional? Pues fins als 13 anys vaig estar patinant un munt. Me va vindre a buscar una marca en su tiempo i que em volia patrocinar, però ja va ser quan era... És que prens molt de mal patinant. Mon pare no era massa, les companyies tampoc eren molt bones i va ser futbol, skate, futbol, va. De fet, inclús hi ha vegades que encara somio que patino i que me trac uns trucos superguapos i... Sí. M'haig tatuat una estàtua de la llibertat en un skate i el signe del bon rotllo, no? Que és el que sento jo quan pujava a un patí o de fet pujo alguna vegada, que alguna vegada pujo, si em senten estos del futbol me mataran, però és el que sento, llibertat, quan pujo a un skate. En què et quedes al final de tota aquesta experiència a Hong Kong? Pues podria quedar-me en una frase del mític Bruce Lee, que de fet me la vull tatuar en cantonès, i és la de Be Water, my friend, que és el significat d'adaptar-te com l'aigua, no? A les circumstàncies que m'he trobat aquí, de tots els tipus, i podria quedar-me en això. Molt bé, doncs gràcies. Res. Bye-bye. Ciao. You slap my face, babe. Baby, adeu. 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 I gràcies a Dani, que no em deixa temps, després he d'anar a entrenar. Em toca dinar així ràpid. Ciutat, jo ciutat, estem d'intercanvi, tu i vos ensenyarem, saps? És que així no mos tallem un a l'altre. Canvi a una universitat de Hong Kong. Perdona, és que m'he tocat la cara. No, tranquil. Vale. La pressió, no? Has quedat simpàtica. Vale, va. 3, 2, 1, presenta't. Bones, soc Víctor... Torna, no passa res. Torno a començar. Des de Hong Kong. Desde Hong Kong. Hong Kong. Desde Hong Kong. Fíjate que ve la moto. No, merda. No he sigut que he de jugar de futbol, merda. Soc Nando Recio, de Roquetes. Tornem-hi. ¿Qué pasa al voltant? Ojo. Sí, aquí... Una de les diversions de les treballadores... Preferides... No ho entenc. Joder, macho. ¿Me donarás permiso a utilizar això després? Estos fallos al final? No. Vale, sí, dígame, claro que te lo haré todo. Vale. Que quedará guay. Este es un programa de... No, para la televisión catalana de nuestras tierras. En catalán. ¿Catalán? Sí. Muy bien. ¿Quieres mandar un saludo? ¿Un saludo? Hola. ¿Cómo está? Muy bien. ¿De Hong Kong? De Hong Kong, sí. Saludos. Muy bien. Gracias. Adiós. De buen día. ¿Qué tal? ¿Las notas estarán o no? No. Programa patrocinat per Generalitat de Catalunya, Departament d'Acció Exterior i Unió Europea. Fundació privada Duran i Martí.
Diputació de Tarragona, Ous Roig, Sai Capac, Copate, Ajuntament de Tortosa, Ajuntament d'Amposta, l'IDC i amb la col·laboració de Consell Comarcal del Baix Ebre, Ajuntament de Roquetes, Ajuntament d'Ulldecona, Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja, Ajuntament de Deltebre, Ajuntament de l'Aldea, Port de Tarragona i Ajuntament de Gandesa. Si coneixes algun ebrenc pel món que visqui a l'estranger i vulgui participar en el programa, envia'ns el seu contacte i la motivació a ebrencspelmon@gmail.com.